Ja s'està ultimant els preparatius de la 7a Fira del Ferro de la Vall de Bianya que es portarà a terme els dies 1 i 2 de febrer amb una novetat destacada, i és que el tastet i el sopar s'ajuntaran amb una sola activitat. També com cada any es faran les exhibicions i mostres de cuina en ferro i recomanable serà la visita als firaires que exposaran durant la fira i la granja de l'Estanquer. Aquest any el gegant Romà Ferrús estarà present durant tota la fira. Un munt d'activitats que de ben segur farà que aquesta 7a edició continuï amb el seu alt nivell com fins ara. Des de ja fa dies que tota la comissió que se'n cuida de la Fira del Ferro està treballant de valent doncs, per tenir una 7a edició igual d'exitosa que les anteriors. Aquest any, com a novetats, us puc dir, o us puc avançar, que es farà els tastets i el sopar s'ajuntaran, hi haurà tot un esdeveniment diferent dels altres anys, que això més endavant ja us l'explicarem, però vull dir que és una de les coses que estem treballant durament perquè tot el tema dels tastets, que tenia molt d'èxit, que els últims anys havia quedat l'espai on la gent no hi podia ni entrar-hi gairebé, i el tema del sopar ho ajuntarem i farem un sopar de tastets que jo crec que serà una bona oportunitat doncs, per venir a la fira, degustar tots els productes i fer-ho d'una manera diferent com es havia fet anteriorment. I després una altra novetat del diumenge, doncs, continuarem tot el tema de les exhibicions de demostració de cuina del ferro dintre el centre cívic, hi haurà tot el tema de l'espai aquí en tots els firaires, hi haurà el tema d'exhibició de les feines del camp, hi haurà el tema de la visita a la granja de l'Estanquer, i aquest any també, l'any passat vam fer la presentació del gegant, aquest any tindrem la presentació l'acompanyament també del gegant en tots els actes que l'any passat no el teníem. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.